Aquest llibre és el primer llibre de la UGT de Catalunya de la seva història completa, des de la seva fundació fins a la data d'avui, o fins a la data del Congrés, del darrer Congrés Nacional. Ens situa a Catalunya i als treballadors de Catalunya com dels primers llocs d'Europa i del món que constitueixen els primers sindicats obrers. És la UGT de Catalunya també qui el 1890, és a dir, després del 1888, s'organitza el primer 1 de maig. De tot l'Estat i dels primers també d'Europa i del món. La UGT ha estat el testimoni privilegiat d'una història apassionant, no? Que és la nostra història dels últims 125 anys. Com explica el Josep Maria Álvarez, que això m'agrada molt a la introducció, diu, és que escolta, des de llavors, des de l'any 1888 fins ara, el món ha girat, m'ho he hagut de notar, 45.625 vegades. No? Han passat moltes coses, és que hem viscut de tot. O sigui, hi ha hagut la guerra de Cuba, hi ha hagut la guerra del Rif i la setmana tràgica, la dictadura de Primo de Rivera, la república, el franquisme, la democràcia, i en tots aquests moments, en més mesura o menys, la UGT aquí ha tingut un paper important, no? Bé, fent 125 anys, i quan van començar a preparar el 125è aniversari, van pensar que tenien de fer un llibre, una cosa que gairebé sempre es fa, quan arriba una efemèride d'aquestes característiques. De fet, nosaltres tenim un parell més fets amb raó de moments d'aquestes característiques, i en aquest cas volíem dues coses que jo crec que les hem aconseguit plenament. Que no sigui un llibre feixut, que no sigui un llibre complicat, que sigui un llibre de molt fàcil lectura, amè, que sigui un llibre molt rigorós des del punt de vista històric, però que sigui la història. Perquè després cadascú, quan l'acabi de llegir-lo, doncs la interpreti. Suposo que algun mèrit tindran les organitzacions de treballadors i de treballadores perquè en països com el nostre s'hagin doncs, pogut desenvolupar aquests drets que, torno a dir, molta gent segurament doncs, que pensa o ha pensat que eren consubstancials al lloc on havien nascut.